Sí, tenim un Consell de Transports que no hi creu en el transport col·lectiu. Ell no hi creu, ell està al Consell per dedicar-se a altres coses, m'imagino, i el que li interessa i el que coneix és l'agricultura, i el tema del transport ni li interessa, li és igual el transport col·lectiu. Això és més que evident. Tenim aquesta desgràcia d'haver de suportar un Consell de Transports que no hi creu en el servei públic, en l'interès general, i per tant se despatxa amb unes declaracions que són completament errònies. Anem a veure, o sigui, primer, ara mateix, l'Estat disposa de 50 milions d'euros per poder seguir les obres. És cert que l'Estat, Madrid, no ha posat tots els diners necessaris per cobrir tota la despesa de les obres ja adjudicades i licitades, això és cert, Madrid està incomplint el conveni, però també és cert que Madrid té dins del seu pressupost 50 milions d'euros que podien servir per seguir les obres. I, evidentment, a partir d'aquí, exigir el compliment íntegre del conveni i tenir els dos béns necessaris per poder fer-se Manacor-Ta, per poder electrificar la xarxa fins a Manacor, que també és una obra molt necessària, fins a Pobla, i tota una sèrie d'operacions de baix nivell i de modernització de la xarxa que fa falta fer. Que tenim un Consell que aquests temes no li interessen, evidentment tenim també un Estat que sempre, a l'hora de donar un duro a Balears, saben el que costa, i dissortadament s'ajunten els dos factors i tenim una situació aberrant, embossada, d'unes obres amb un 50% ja executades, el més difícil ja està fet des de Manacor-Ta i mos trobem amb un govern incapaç de continuar aquestes obres. Una situació absurda, aberrant, i que és la veritat. El Consell Company té dues opcions, just té dues opcions. O seguir aquestes obres afrontant els problemes que tenen, que en tenen, perquè la situació pressupostària és la que és, però dos vés hi són i se poden batallar i hi ha un conveni que empara, seguir les obres, o gastar una doblada en desfer el ja fet i damunt haver d'indemnitzar les empreses constructores. Té aquestes dues opcions, perquè el que està clar que no és cap opció, no és cap alternativa, és deixar les obres així com estan. Això no pot ser, això és un desgavell, això és impossible. O segueixen endavant, o segueixen cap endavant, afrontant els problemes i batallant i, efectivament, fent feina, per aquest projecte, un projecte que ja està a un 50% d'execució, fent feina, o fan això, o gasten una doblada en desfer el ja fet. Té aquestes dues opcions. El que sí que és impossible és, per més temps, allargar aquesta situació actual de tenir els obres, els pobles oberts en canal, en una situació que és dantesca, que venen els nostres visitants i no s'ho deuen poder creure, i sobretot causant una quantitat de problemes a la vida quotidiana de tots els veïnats de la comarca de Llevant. El Llevant se mereix una inversió d'aquest tipus. Mallorca, aquest eix ferroviari, Palma, Inca, Manacor, Artà, que la ratllada és un eix bàsic per millorar el transport col·lectiu a l'illa de Mallorca, eren unes obres incloses en un pla director sectorial de transports, un instrument de planificació, que per cert el va fer un govern del Partit Popular, curiosament, i després hi ha un conveni en l'Estat que empara el desenvolupament de totes aquestes obres. Escolti, senyor company, això, aquestes obres han de seguir i ha de cercar la manera de seguir, de convèncer en Bauçà, de donar una miqueta de prioritat en aquestes obres i també aconseguir que el Ministeri compleixi el que té signat i el que té publicat en el BOE.